siguin a punt, comencem. Fem un fort aplaudiment al Ramon, que sempre ens acompanya amb els actes dels avis i noavis i de tot arreu. Moltes gràcies a tu per documentar tot el que fa per la independència, per la república, pels presos polítics. Un fort aplaudiment, que a vegades no està prou reconeguda la seva feina. Moltes gràcies, Ramon. Ja ho he dit, ja. Per respecte al nostre himne, els senyors que porten la borreta, el sombreret, és un segon... A veure si se'ns acostiparan, a veure si els avis se'ns acostiparan, si no se'l volen treure... Comencem? Quan els músics estiguin a punt... Sí. Independència! Independència! Independència!